Hola a tots. Continuem amb el tema de funcions. Ja hem vist que és una funció valor absolut, ja hem vist les funcions més elementals i anem a veure, a veure ara les transformacions elementals de les funcions. Què passa quan jo a la funció li sume un número o li sume un número a la x, etc. Com se va transformar la meva funció? bueno, comencem per el concepte més senzill de tots, el que anomenem translacions, d'acord? ¿vale? Les traslacions poden ser de dos tipus, verticals o bé horitzontals. Anem a dedicar-nos en primer lloc a les traslacions verticals. Mireu, si a la nostra funció f de x, a tota la funció sencera, li sumem o li restem k unitats, la gràfica de f de x puja o baixa k unitats. Mireu aquesta funció, la que teniu de color verd claret, és la funció I igual a un, a un mig elevat a x, és a dir, una funció exponencial de base menor que 1. Bueno, doncs pues aquesta funció exponencial, que vos pues, fixeu que té aquesta forma, si jo a la funció exponencial ara li sume 4 unitats, fixeu-vos que jo obtinc una funció que és bàsicament idèntica a l'anterior, l'únic que passa és que està desplaçada 4 unitats cap a dalt. Fixeu-vos que cada interval va de 2 en 2. Llavors aquesta funció és la mateixa que aquesta, però realment desplaçada 4 unitats cap a dalt. Aquesta és la nova funció, un mig elevat a x, tot més 4. És a dir, hem fet una traslació de eh, vertical al sumar-li o restar-li a tota la funció a tota la funció quatre unitats. Bé, també podem tindre el que anomenem traslacions horitzontals, vale? En una traslació horitzontal el que fem és que a la X i no a tota la funció, a la X li sumem o li restem K unitats. Cuidado, quan jo a la X li sume K unitats, la meva funció se desplaça cap a l'esquerra, el contrari que ens diria la lògica, ¿vale? quan jo a la X li sume K unitats, se desplaça K unitats cap a l'esquerra. I si li reste K unitats, se desplaçarà K unitats a la dreta. Fixeu-vos en aquest cas. Tenim la funció, aquesta eh, Esta funció del verd una miqueta més extensa, eh, tenim la funció, perdó, la que és groga, un tipus així mig groga, que és y igual a l'arrel de X. Bueno, en aquest cas, a la X li vaig a restar dos unitats. Al restarle dos unidades a, a la X, la nueva función se desplaza a la dreta o esquerra. En este caso, ¿qué fa Como mi restes de dos unidades se me desplazará a la dreta, al contrario de lo que me diría la lógica, dos unitas capa a la dreta y obtengo la, nuestra nueva función, verde, vale? Tengo la groga, que es la original, igual a real de X, y al restarle dos unidades se desplazará dos unidades capa a la dreta. ¿Ok? Bien una vez que ya han las las traslaciones elementales que pueden hacer además ver las simetrías que pueden hacer en, unas, en las funciones Mireu, quan en una funció, la nostra funció f de x, tota la multipliquem per menys 1, és a dir, obtenim menys f de x, el gràfic que hem obtingut és simètric respecte a f de x, però respecte de l'eix o de x. Què vol dir? Doncs pues imagineu que teniu la funció i igual a logaritme n'per i a de x. Recordeu que tenia aquesta imatge. Doncs i igual a menos logaritme n'per a de x és la mateixa aquesta, però simètrica... Respecto del ace o x, decir, consiguió fijar a un spill en esta banda y eso sería lo que boría del spill, ¿de acuerdo? Nuestra gráfica es simétrica respecto de lo o x, ¿vale? Pero eso sería una banda cuando tenemos una simetría, cuando multipliquemos menos f de x. Pero para otra banda tenemos también lo que se derivan estirades y contracciones. Miren. si la gráfica de f de x multipliquemos la función f de x por un valor de k mayor que u, el gráfico Nostre se va a estirar. K vegades, ¿vale? Es decir, fijemos en este caso. tenemos la nuestra gráfica, que es la que tenéis pintada de Grog, igual a x cuadrada menos x, si toda la gráfica la multiplique por 3, 3 per tot, y entre paréntesis, obtener la función pintada de Bert de Bert, ¿vale? Que es la, la matiza que yo tenía, pero estirada 3 vegades. Aquest punt que era negatiu s'ha estirat 3 vegades cap a baix, mentre que els punts, per exemple, el 0, al estirar-lo o multiplicar-lo per 0 no canvia i per tant els valors que donaven 0 se queden iguals, però el valor, per exemple, que valia 1, s'estira i val 3, és a dir, s'estira 3 vegades. Ara bé, si la mateixa gràfica, que és la que tenia pintada de groc, hem de multiplicar-la per un número major que 1, la multipliquem per un número entre 0 i 1, per exemple un terç, el que fem és que la nostra gràfica, jo he d'allargar-la, com era en aquest cas, la fem més ampla, vale? la contraem, i obtenim ara en aquest cas esta nova gràfica verda, que és la d'abans, però on totes les dades estan dividides per 3, de fet, un terç del número que jo tenia. És a dir, si multipliquem f x per 1 partit per k, 100k major que 1, ¿vale? el gràfic se contrau k vegades. Bé, anteriorment quan hem parlat de les simetries ens havíem deixat un cas, d'acord? Que és el que anem a mirar ara. Què passa quan a la funció f d'x multipliquem x Per es decir, tenemos la función f de menos x. En aquel este caso también tenemos una función que es simétrica respecto de f de x, pero recordaba que cuando era menos f de x teníamos una función que era simétrica respecto de leyes x o leyes de abscises. En este caso tenemos una función f de menos x que era simétrica respecto de f de x, pero respecto de leyes de ordenada. Es decir, que si por ejemplo aquí tenemos la función igual a 2 elevada a x, que es la que tienen pintada en aquel este caso de color lila, ¿Vale? La de lila, esta de aquí sería. Aquí está de color lila es i igual a 2 elevada a x. Mientras que la de color verde, que sería que esta es la función igual a 2 elevada a menos x. Es decir que cuando yo multiplique la x por menos u, ¿vale? Obtenemos una función que es simétrica, pero respecto de las hoy, es decir, aquí está, ya que estas son simétricas, si yo doblegara en aquest caso la pantalla por esta línea de aquí, ¿ok? Para finalizar, Toto hizo a en un paquete de ejemplos donde entendieron mejor el concepto de lo que enfrentan las simetrías, traslaciones y contracciones y estiradas. Miren ese buen ejemplo, Exemple Ejemplo. Si la funció f de x passa per el punt 2, 4, digues un punt de les funcions següents, i igual a f de x més 2. Mireu, la funció i igual a f de x més 2 és el que fa és desplaçar la gràfica, ja que sume a la x, desplaçaré la gràfica a dreta i a esquerra. En aquest cas, la desplaçaré cap a l'esquerra, ja que sume dos unitats a l'esquerra. Doncs, si jo tenia el punt 2, 4, el que faig és traslladar tot aquest punt dos unitats cap a l'esquerra. Per tant, la X, que és el que em dona el desplaçament a dreta i esquerra, el vaig a desplaçar dos unitats a l'esquerra, faré 2 menys 2, 2 a l'esquerra, igual obtenim el punt 0, 4. Ara tenim la funció I igual a menys f de menys x. Fixeu-vos que, per una banda, el menys de fora fa que la funció siga simètrica respecte de l'eix X tanto, vol dir que si al ser simétrica respecto de la x el punto que está dal pasa a estar vice per tanto, el 4 se va a transformar en un menos 4. Pero al tener el menos de dins el cambiar la x por menos x tenemos una simetría respecto de la is, o y Es decir que este punto que está aquí se transformará a la otra banda perdón el 2 se va a transformar en menos 2. tanto, el punto 2 4 se me va a transformar en menos 2. Menos 4. El primer menos lo que me fa es cambiarme eh, el punto de la i que pasa de estar dal a estar bys, y el menos de dins, lo que fa es que la me va x pasa de pasar la derecha a la izquierda. ¿Vale? Bien, un par de meses de La función y igual a f de x menos 3. Esta es una, esto lo que tenemos es una. traslació de tres unitats cap a baix. Doncs bé, la, grafa, la gràfica baixa tres unitats, per tant, canviarà la i, però no la x. El valor 2, 4, este 4, té que baixar tres unitats, per tant, passarem del punt de 2 al 2, 4, menys 3, és a dir, al punt 2, 1. Y finalmente la gráfica Y igual a 3X. Como la K es mayor que 1, lo que StickFen es estirar la media gráfica 3 unidades capadal, Es decir, que lo que StickFen es estirar la capadal, el punto 2, 4 se va a transformar en el punto 2, 3x4. Es decir, que se transformará en el punto 2, 12. ¿Okay? Bueno, por último, haremos ahora un último ejemplo, que es el que tenemos aquí, ¿vale? En aquest exemple ens demanen que representem aquesta funció i igual a menys 4 partit per x més 8 menys 3. Ho podríem fer utilitzant allò que hem vist anteriorment d'estirada a l'esquerra, estirada a la dreta, però jo crec que sigues continua sent molt més fàcil que la representeu com una funció de proporcionalitat inversa. I no ens anem a liar, anem a fer-lo així. Fixeu-vos que és una funció de proporcionalitat inversa i per tant tindrà una assíntota vertical quan el denominador se fa 0, x més 8 igual a 0, per tant, en x igual a menys 8, una assíntota vertical. Tindrem una assíntota horitzontal aquí, en y igual a menys 3, i faríem una, una doble de valors al voltant de la asíntota vertical, és a dir, agarrem valors menys 9, menys 7, una a l'esquerra i una a la dreta, menys 10, menys 6, i obtenim aquests valors. Aquest d'aquí està, seria la gràfica. Anem a veure una miqueta darrere que es veu millor, d'acord? ¿vale? Mireu, aquí es veu millor la gràfica. Per una banda tenim la cintota vertical, que és la que tenim pintada de blau, que és x igual a menys 8. Per altra banda tenim la cintota horitzontal, que era y igual a menys 3, d'acord? I els punts que havíem trobat, d'acord? Com tots tenim que tenir clar que sempre que tingui una gràfica de proporcionalitat inversa al seu gràfic va fer així o a l'oposat en els altres vèrtexs, el meu gràfic té que ser semblant a això. Doncs bé, una vegada que marca els punts, tenim clar que si tinc la cinta la qual m'apropi, la qual m'apropi, el gràfic no li queda més opcions que fer així i per esta banda fer així. Bé, la gràfica també la hem pogut obtindre simplement fent transformacions elementals. Si tenim aquesta funció, podríem haver partit de la funció i igual a 4 partit per x, que diguem que la funció de proporcionalitat elemental. La seva gràfica seria aquesta que tenim aquí molt mal dibuixada, però per a la entenguem. Si aquesta gràfica la multiplique per menys, vale? fa la funció f de la multiplique per menys, el que obtingui és una que és simètrica respecte de l'eix o x. Aquesta d'aquí passa a ser la de dalt i aquesta de dalt per simetria vindria a ser aquesta de baix. Si ara jo a la funció li reste tres unitats a tota la funció, a tota f d'x, la desplace, com podeu veure, tres unitats, cap a baix, és a dir, tinc aquesta funció 3 unitats desplaçada cap a baix i si finalment ara a la X jo les sume 8 unitats, la vaig a desplaçar 8 unitats cap a l'esquerra obtenim aquesta gràfica que és en el fons la mateixa que l'original que jo tenia aquí com podeu observar bueno, la de primera, com està molt clar que està molt millor, bueno, i això és tot xics bueno xics, fins aviat